quan els astres es conjuren. Quan el cervell es torna groc. Quan la màgia travessa les zones arsianes. Surfistes en Arribem fins on estàs tu. La màgia d'en Xavi. Arriben a la platja escalenta i amb un martini en sa mà. I arribem a aquesta secció meravellosa que fem una falta una mica. Hola, hola. Arribem a aquesta bonica secció meravellosa de màgia per On se'm trenca ràdio. el micro? On se'm trenca el micro? Ah, exacte. De fet, el Roger estava parlant i dient coses, però bueno, com que no li funcionava el micro, doncs no l'heu sentit. Doncs arribem a aquesta secció meravellosa d'en Xavi, on ens porta un truc de màgia. Atenció, teniu tots preparats les 7 cartes o els 7 paperets amb algun senyal diferent? Mira, un segon. Si algú truca en menys de 5 segons, podrà fer el joc per antena. El telèfon és el 93 284 54 19. 5, 4, 3, 2 o 0, vinga, ja està. Si us sembla, mentre esperem, us vaig explicant una miqueta la dinàmica. Això, explica. Us 7 explicaré. cartes, nens? Exacte, necessitem 7 cartes i molta atenció. Atenció, entens, Oriol? No, això, atenció, no, jo em despisto. A veure, avui el que pretenem és parlar de lo bo que és estar dins d'una colla. Una colla de De cultura. lo important que és estar dins d'una colla de La cultura. cultura popular tradicional catalana. D'una colla. Aleshores, el primer que farem és anar a buscar aquestes 7 cartes. Correcte, jo en tinc una que Aquí. és, mira, mira, com si la gent em veiés des Sí. de casa, que seria un U de bastos, un as. Ai, de bastos, sí. És un as i és de trèvols, molt Molt bé. bé. Que no sé les cartes. No cal saber què són les cartes. Exacte. Simplement que les 7 siguin diferents per tal de que no hi hagin confusions. Tenim alguna trucada? No tenim trucades. No hi ha més llamades. Doncs comencem amb el joc. Vinga. Començarem amb el joc. Agafem les 7 cartes i les remenem. Us vull sentir, Gràcia, heu de començar a remenar. O sigui, Roger i Oriol, no? Xas, remenant. I estan el Xavi va ficant aquí ones magnètiques a través de l'aparell de Jo aniré micro. pensant en tots vosaltres, en tots els que ens esteu escoltant. Vosaltres penseu que ell té poders mentals, vull dir que de tant concentrar-se, vull dir, li han saltat els cabells, vull dir. Per cert, si penses en els oients, en ma mare pensa-hi poc, eh? Tampoc ens passem aquí pensant en ma mare. No pateixis, que sé que ton pare també ens està escoltant. Ai. Bueno, va, Xavi. Molt bé. Anem Tinc al joc. remenades. Ja Un les cop tenim remenades. remenades les cartes, ens fixem en quina és la carta que tenim just a sota. Hi ha aquesta carta, Sí. Sí. tant se val la que sigui, però aquesta carta simbolitza la nostra colla. Si no m'agrada, puc ficar una altra, perquè... A veure, a partir d'ara has d'estar molt atent, perquè si no et perdràs i et sortirà malament. Vale. L'Oriol acaba de canviar la carta hàbilment. Molt bé, És que a mi m'agradava una altra per la meva colla. agafem la carta que tenim a baix Sí? i si som d'aquelles persones que ens costa recordar-ho, agafem un rotulador i la marquem. A veure, deixa El Xavi acaba de marcar la carta. Vols fer malbé la baralla de cartes? Acabem de És pintar-la. d'un todo así en xino i va costar 50, imagina't. Vale, jo tinc memòria, Això jo era me'n un gag. recordaré. No, espera, que jo també... No, que jo me'n recordo la meva carta, a mi no A veure, va, que encara es perdrà la gent. Concentració. Tenim una carta sota marcada o no marcada perquè la recordem. Sí, bueno, al Roger no li va el micro, però que bàsicament Ai. tenim una carta sota, que és la nostra colla. El següent pas que farem és que buscarem la carta que està just al mig d'aquesta 7, és a dir, la carta que fa 4 tant per dalt com per baix, Sí? Correcte. i li donarem la volta. La posarem del revés. La posarem al revés que les altres cartes. Correcte. És a dir, tenim 6 cartes que estan mirant Boca roja. cap a baix i una carta que ens està mirant cap a nosaltres que està just al mig. Correcte. Fins aquí Molt bé. arribem. Fins aquí ho portem? Sí, farem més A partir d'ara, aquí és quan comença l'atzar. Anirem fent talls. Farem el tall i completarem. Com si Ara estiguéssim no t'he jugant, entès, què vol dir fer un tall? com si estiguéssim jugant al mus, Agafem un grup de cartes, Partim? Vale. I ho posem posem a a sobre la sobre. taula a sobre. i les altres cartes les posem a sobre. Ho farem un parell o 3 de cops Vale. i l'últim cop, és molt important, farem el tall de manera que la carta que tenim girada ens quedi amunt. Correcte. És a dir, la carta que ens està mirant, que és la del mal rotllo, com si la colla ens li anés a passar alguna cosa dolenta, quedés amunt de tot. És a dir, totes les cartes que hi havien a sobre les passarem en el mateix ordre a sota. Correcte, i ara tenim Molt bé. la carta Tenim del mal rotllo. La carta del mal rotllo amunt. Aquesta carta és una carta que podem dir que simbolitza la impuntualitat i sabem que a les colles no ens agrada la impuntualitat. Tot i que ho són totes, no ens enganyem. Bé. Anem a buscar coses positives. Aleshores, agafarem aquesta carta que simbolitza la impuntualitat i la tirarem. Però com la tirarem? Dient fora, cridant fora. 1, 2 i 3. Fora!
Ja està. En aquests moments Gràcia està tremolant amb el crit que acabem de fer. Molt bé, com que el temps va passant, agafarem la següent carta i la passarem justament a baix. A baix de tot. A baix de tot. Correcte. D'acord? Tenim una altra carta a dalt. Aquesta carta simbolitza els ajuntaments garrepes que no donen prou de subvencions a les colles. Que n'hi ha molts. Que n'hi ha molts. De fet, són tots. Sí. Aquesta carta, com que no ens agraden les subvencions baixes, que ens agraden ben altes per poder-nos lluir, fora. 1, 2 i 3, fora! La Mar no ho està fent, Ui, sí, ho està fent, sí. Molt bé. Ho dic que no crida, és tímida. Molt bé. La següent carta. Segueix passant el temps, passem la carta cap a baix. Correcte. Molt bé. Ara a les mans ens han de quedar 5 cartes. Si sabem comptar, sí. Per variar una miqueta, el que farem és que la següent carta la posarem pel mig. Per tocar Per tocar els nassos. aleatòriament, no? Sí, pel mig més o menys. D'acord. És més, les dues següents cartes que venen ara Sí. també les posarem pel mig. Amb el mateix ordre, No val ficar una sobre i una sota. Exacte, sempre en el mateix ordre. Què més? I seguim. Tenim una carta a dalt. Aquesta carta simbolitza la pluja. Quants cops hem anat a fer una actuació i ens hem trobat que es posa a ploure i no podem fer-la? Home, vàries, bastantes, Moltes. Oi que no ens agrada la pluja? Depèn, si és sense cobrar i això... Oriol. No ens agrada la en pluja. principi no ens agrada la pluja. 1, 2 i 3 i fora! Fora. Molt bé. Queden 4 cartes. Molt bé, ens queden 4 cartes. Passa el temps. La següent carta la passem a baix. Correcte, cap a baix tot. Molt bé. Tenim una altra carta És amunt. complicat, això. Aquesta carta són les enveges. Les enveges que hi han dins de les colles. Sí. Ja se sap, no? És que jo vaig millor que ell i amb ell el posen perquè és amic de... No, fora les enveges. 1, 2 i 3. Fora! Molt bé. Digues Molt bé. fora, Oriol. Fora, ja ho he dit. Ens queden 3 cartes, les mirarem. Sí. I ens fixarem si entre aquestes 3 cartes està la carta que simbolitza la nostra colla. La teniu vosaltres? Sí. Molt bé, doncs seguirem amb el joc. Sense canviar-les d'ordre, agafarem la carta que hi ha amunt i aquesta carta és l'estat del local. Quants cops hem entrat en un local d'una colla i el local s'està caient? O fins i tot que no arriben ni a tenir local. Sí, que hi ha colles Quantes sense colles local. estan sense local? No ens agrada això, oi? No. Doncs vinga, fora. 1, 2, 3, fora! Fora. Molt bé, ens queden 2 cartes. Segueix passant el temps. La carta que tenim a dalt la passarem a baix. Sí. I la carta que ens ha quedat a dalt simbolitza la manca d'assistència als assajos. Bueno, això és un clàssic, ja. Sí, però No ens després agrada, arribes a l'actuació, no estem prou conjuntats... No s'ha assajat prou, és un clàssic. Directament. 1, 2, 3, fora! I ara, si heu fet el joc bé, mirareu quina és la carta que us queda i segurament la carta que us queda és la que simbolitza la vostra colla, que és el que realment importa en aquest joc. Moltes gràcies. Un fort aplaudiment. Molt bé. A l'Oriol i a mi ens ha sortit, Sí. Hem fotut un merder de cartes increïble.